Més de 150 persones, entre dinamitzadors, gestors de punts TIC i personal de l'administració, es van donar cita a l'edifici mediàtic del Cibernàrium en la jornada de dinamització de la Internet Social 2012. Una trobada marcada enguany per la celebració dels 10 anys de la xarxa Puntic i que va servir per marcar les línies de futur del projecte. El director general de Telecomunicacions i Societat de la Informació, Carles Flamarich, i el director del Cibernàrium, Jordi Roca, van ser els encarregats de donar la benvinguda als assistents. Minuts més tard, es presentava la nova aplicació de realitat augmentada de Puntic que permet visualitzar al mòbil quin és el punt més proper a la nostra ubicació i com arribar-hi caminant, amb transport públic o amb cotxe. A continuació, es va donar pas a la primera de les taules de treball. Sota el nom Els Puntic i l'Impuls Econòmic van participar-hi Neapolis de Vilanova i la Geltrú, el Citirat de Cornellà, Sant Feliu Online i l'Associació Xarcont, també de Sant Feliu de Llobregat. El descans va servir per al networking. Els participants van poder conèixer de primera mà projectes, empreses i entitats que estan contribuint en el desenvolupament i construcció del model de futur de la xarxa Puntic. Teambox, Nubelo, Actic, Robòtica, Catroid van ser alguns dels presents durant la jornada. També hi va haver temps per les felicitacions i per reflexionar sobre què i com és la xarxa en aquest videomaton. Per què trobades? Per què la paraula trobades? Perquè per mi la xarxa no deixa de ser doncs, les trobades amb la resta de gent d'altres telecentres, d'altres punts TICs. Des de fa 7 o 8 anys que estic en aquest món, a Televall, doncs la xarxa punts TIC són les trobades amb la resta de companys. He escollit el Fashion TIC perquè les TIC poden ser molt fashion, i podem trobar moltes paraules interessants relacionades, però és per no oblidar que no és una moda passatgera, sinó que les TIC en definitiva han de ser una eina doncs, per activar, per incloure i per moltes coses més i que, bueno, que a vegades doncs, són molt, pot semblar molt superficial, però cal indagar una mica més i anar a l'arrel, anar a la placa base del sistema. Felicitats! Diversitat, per què trio diversitat? Perquè la xarxa et permet de veure, saber i aprendre de tothom i ensenyar a tothom. Doncs he triat la paraula dinamització perquè penso que des dels telecentres s'ha de dinamitzar tots els sectors, des de la vessant d'oci, com d'ocupació, com de formació, com tant d'altres. I moltes felicitats pels 10 anys. Jo he triat la paraula canvi perquè penso que és el moment que estem vivint. Un canvi no sé exactament cap a on, però està en un procés d'evolució i doncs bueno, a veure si continuem i sabem seguir el ritme del temps que ens toca viure. Per tant, felicitats a la xarxa Puntic pels 10 anys i no res, canvi. Perquè aquestes jornades o millor molta de la tasca que es fa, a vegades és, funcionen com a aparador de totes les sessions i tots els projectes i tasca que es fa dia a dia. L'únic que em qüestiona és de si és un aparador de vestits massa cars, que millor no tothom podem comprar-ho. Ens quedarem només mirant els vidres. Amb tot això, felicitats, Puntic. La segona taula, sota el nom Innovació Social, va comptar amb la presència de la Fundació Televall de Ribes de Freser, el Telecentre de la Ribera d'Ebre i l'Associació per Joves TEP del barri barceloní del Raval.
La taula Ocupabilitat i TIC va ser l'encarregada de tancar la jornada. En aquest cas van participar Insercop, el Punt Òmnia Futur de Lleida i l'Àrea de Societat de Coneixement de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació. La jornada va servir pels retrobaments en persona, però també va ser més online que mai. Més de 200 persones van seguir la jornada per streaming i Twitter també va treure fum. Al voltant de 100 persones van fer més de 500 tuits relacionats amb la trobada durant tot el dia. Alguns, però, també ens van deixar les seves opinions al Videomaton. He triat la paraula compartir perquè associa dos conceptes, que és el de compartir experiències, i que és el que fa molta gent quan ve al Punt Òmnia, al Punt TIC, i TIC, que, bueno, que és la paraula que engloba una miqueta, doncs, la feina que fem aquí, no? De les tecnologies de la informació i la comunicació. I res, i, bueno, i felicitar per aquests 10 anys de xarxa i bueno, per molts més que puguem viure. Gràcies. He triat la paraula innovació perquè la xarxa TIC sempre ha estat a l'aguait dels canvis socials, econòmics, culturals, i ara aquesta tasca és més important que mai: adaptar-nos a la nova realitat, innovar, arribar més junts sempre. Hola, he triat aquesta paraula virtualitat augmentada perquè molta gent ens coneixem per manera virtual i aquesta és una manera, doncs, de desvirtualitzar. I també perquè, bueno, estem fent aquesta aplicació realitat augmentada i m'ha fet pensar de fer una combinació. Per mi considero que és una xarxa de xarxes, atès que integra des dels seus inicis diferents realitats, com són la xarxa de telecentres, la xarxa Òmnia i d'altres xarxes que estan integrades en el concepte de xarxa TIC, i crec que és la millor definició que pot ser. Vull aprofitar també l'ocasió per dir que per mi jo estic molt content a nivell professional de poder participar d'aquest projecte, que a nivell personal m'omple de satisfacció. I aprofito també per felicitar aquest 10è aniversari que fa la xarxa TIC i encoratjar tothom a continuar fent-la visible, present al territori i ampliant-la més enllà dels 600 i pico telecentres o punts TIC que ja tenim. Gràcies. Doncs he escollit la paraula cocreació perquè crec que realment en moments com els que vivim, doncs, ens hem d'unir iniciatives interessants i que agreguen valor a, sobretot a generació de treball, com puguin ser els punts TIC i Nubelo. I una mica, doncs, la idea és que tots ens unim a aquesta idea de co-crear i fer en conjunt coses que ens afegeixin valor i que ens ajudin a sortir de la crisi la que estem. Innovació social, econòmica, però ja. I he triat aquest concepte perquè crec que és important, és el que ens toca. Són 10 anys de treball. Això mereixen una enorme felicitació a tots els membres de la xarxa TIC. Les conclusions de la jornada van arribar de la mà del president de l'Associació Comunitat Redes de Telecentros, Juan Francisco Delgado, el director gerent de Telecentre Europe, Gabriel Rissola, i el director executiu de la Fundació Telecentre.org, Miguel Reinilla, que per motius d'agenda no hi va ser presencialment, però va intervenir a través d'un vídeo. Innovació, coworking, xarxa, ocupabilitat, canvi, van ser algunes de les paraules més repetides per una jornada que un any més va servir per reflexionar i definir com ha de ser la xarxa TIC dels propers anys.